Bon dia a tothom. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-nos i per possibilitar... S'escolta, encara? Sí. Per possibilitar que puguem vindre a dir la nostra, aquí. Una salutació des del País Valencià, una salutació sobretot en nom de tota la gent de la Dreta Decidir, del País Valencià, i dir-vos que ahir a València va haver una gran manifestació a favor del territori, en contra de l'ampliació del Port de València, una cosa molt més bèstia que suposaria l'ampliació de l'aeroport de Barcelona o de l'aeroport de Palma, que condicionarà les condicions materials tenint en funció del nostre poble. I ahir va haver una immensa manifestació a favor d'això. Però avui els companys i les companyes ens havien plantejat això, una visió des del País Valencià de la nació plena. Jo he tingut dues idees quan estava preparant aquests papers per avui per a poder explicar. Una només la enunciaré i l'altra sí que la miraré de desenvolupar-la. La primera ve a col·lació que jo crec que tots i totes, més enllà de la nostra història, de la nostra llengua comuna, de la nostra cultura, tot això, es reflecteix en una qüestió. Espanya és un projecte inassumible per a qualsevol persona demòcrata. Ho ha sigut, ho és i ho serà. Fa dues setmanes el Partit Popular va fer un gran acte a la plaça de Bou de València. I van ser tan bèsties les coses que van dir que un catedràtic de filosofia, d'història de la filosofia, que va ser director del TIC general del llibre del País Valencià en el govern del PP, del 99 al 2003, José Luis Villacañas, un home de Úbeda, però una persona culta, va escriure un article que encara està en el diari Levante i va dir una frase que jo crec que ho sintetitza. Diu que la batalla per Espanya estiga avui en els mateixos termes que en 1598. Això és Espanya. I aleshores, més enllà de qualsevol altra cosa que ara parlaré, això no és un projecte humà, no és un projecte de llibertat, no és un projecte de persona, no és un projecte de demòcrates. Aquesta és una primera idea que jo crec, no la desenvolupem perquè crec que tots i totes coincidim. La segona idea és com plantejar-nos construir els països catalans i no acabar matant-nos en l'intent. Aquesta és la idea de tot el que explicaré a partir d'aquí. Quina visió podem transmetre des del País Valencià? Necessàriament polièmica. Si volem transmetre una idea del que pensa el País Valencià d'això, hauríem d'escollir una sèrie d'ítems que ens permeten reflectir si més no el que pensa la majoria. I el que pensa la majoria podem valorar-lo a partir de com s'expressa electoralment. Sabeu que des del 1996 al 2015 la dreta més dura, més clara, més espanyolista ha tingut majoria absoluta en totes les institucions importants del país. Primer, una majoria absoluta en els principals ajuntaments, diputacions, etc. I després una majoria absoluta de Generalitat, primer una majoria del PP juntament amb Unió Valenciana i després una majoria absoluta del PP. Des del 2015 ençà ha hagut un canvi important. Ja no hi són la dreta, ara està un govern, el segon govern del Botànic, el primer del 2015, constituït per el Partit Socialista del País Valencià, PSOE i Compromís, amb el suport parlamentari de Podem, i des del 2019 tots tres partits en el govern. No us explicaré cosa d'això perquè jo crec que el conegueu. Simplement dir-vos que el PSOE té ara mateix en el tema el 24% dels vots i faré simplement un matís. El PSOE és el partit, diguem, més fidelment federalista que hi queda al PSOE espanyol, segurament des de Pasqual Maragall. És un matís, però crec que important. Després està Compromís. Compromís va tindre el 17% dels vots. L'estratègia d'aquesta formació, i és un tema important, la marca fonamentalment un partit minoritari dins de la formació, que és Iniciativa. I bàsicament consisteix en una aposta per ocupar l'espai històric que havia ocupat el PSOE tant al País Valencià com a l'Estat.
En el seu sí, de Compromís, participa Més Compromís, l'antic bloc, l'antiga Unitat del Poble Valencià, un partit que es defineix com a nacionalista, però que almenys fins ara no ha mostrat cap estratègia sobiranista. I després està Podem, la branca de Podem a nivell estatal, que en les darreres eleccions va tindre el 8% dels vots. Podem, jo crec que el conegueu millor que jo, va ser primer el resultat d'un moviment molt important que impugnava la situació de l'Estat i acabar convertint-se en una part d'aquest sistema, a l'esquerra del sistema, però dins del sistema, jo crec que és important. I després està la posició del Partit Popular, que malgrat tot continua tenint el 10% dels vots, Vox en el 10,44% dels vots i Ciutadans en el 10,45% dels vots. Això és un poquí una fotografia del país. Hi ha una part de la fotografia ancorada allí que també vol dir com a símptoma també. Esquerra Republicana del País Valencià va tindre en les últimes eleccions el 0,9% dels vots. No arribava a 5.000 vots. El PACMA, el Partit de Defensa dels Drets dels Animals, va tindre 38.000. I la CUP no es presenta al País Valencià. No, no existeix. Aquesta és una fotografia fixa. És veritat. Però és convenient tindre-la present per saber com s'expressa, si més no, políticament, avui, el conjunt del país. Per tant, això condiciona la visió que pot haver de la nació plena o no. Tanmateix, des del meu punt de vista, els resultats electorals que hem comentat i la política que fan els partits valencians no expliquen tot el que és el País Valencià. Per exemple, el PSP va intentar canviar les sigles per deixar de ser Partit Socialista del País Valencià i dir-se Partit Socialista de la Comunitat Valenciana. I no va poder. Les seves pròpies bases no van poder. Avui en dia, com deia la Fundació, és, diguem, o almenys apareix emergeix com el sector més federalista. I a més ha fet una cosa molt important. Des de la presidència de la Generalitat, el president Ximo Puig ha donat legitimitat a les reivindicacions que havien fet des de fa molts anys des de la societat civil. La denúncia de l'infrafinançament, la denúncia de les infraestructures. Dir-vos, per exemple, que el País Valencià portem, com a mínim, des de l'any 1900, és a dir, 121 anys, rebem un 19% menys d'inversió que la mitjana de l'Estat. 121 anys, a banda d'altres qüestions. L'exigència de la gestió en recursos de les xarxes de rodalies, etc. I aquesta assumpció de la reivindicació de la societat civil ha obligat la resta dels partits a posicionar-se a favor o no. Compromís, malgrat el que he dit ara, continua sent una força d'obediència exclusivament valenciana. I ha d'amagar la seva bona entesa en aquest projecte que està dirigint des del PSOE estatal de fer convergir a tota l'esquerra que queda més enllà per tornar a absorbir-la dins del sistema. I el PP, malgrat representar, diguem, ideològicament, podríem dir, el tardofranquisme, ha de revestir-se d'un cert valencianisme si vol tenir qualsevol opció per tornar a tenir la identitat. En el PP hi ha dos pulsions permanents. Per una banda, seguir l'estela del PP d'Ayuso i companyia, l'extrema dreta, l'Espanya, diguem, tradicionalista i de les coms, etc. Però, per altra banda, per a poder guanyar, necessita semblar-se molt més al Partit Popular de Galícia. És a dir, assumir una mena de valencianisme que no qüestiona l'espanyolisme, però que sí revesteix de valencianitat la seva força. Què vol dir tot això? Doncs que per sota de moltes i diferents capes de regionalisme espanyolista, el País Valencià encara batega en certa força un substrat de valencianitat important, que si no més, encara condiciona tota la política que s'ha de fer al País Valencià. D'on ve aquest?
aquesta valencianitat. Podem dir que aquesta valencianitat és exactament catalanitat? Des del País Valencià i des d'alguns valencians i valencianes residents a Catalunya, fa més de 50 anys que aprofitem espais com aquests per anar contant que l'ampolla de la realitat nacional dels països catalans està més plena. Reiterem una vegada i una altra la catalanitat del País Valencià, basant en la llengua, la història, la cultura i mil coses. Però, dissortadament, sembla que no tenen més gaire. Si Joan Fuster va recollir correctament el nom de Països Catalans en plural, fent referència a allò que ens uneix, però també a les nostres singularitats, nosaltres, especialment els cristians i també, hem simplificat tant la seva definició que ha ajudat a l'Estat a construir un marc conceptual tal que quan la majoria de les persones al País Valencià escolten Països Catalans, només entenen una cosa, expansionisme català. George Lakoff, aquell de No penseu en un elefant, aquell lingüista, ja ens va ensenyar que els valors morals pesen més que qualsevol tema concret. I un altre teòric de la lingüística, Frank Luz, ens va recordar que el fet important no és allò que dius, sinó el que la gent entén d'allò que estàs dient. Al País Valencià, l'Estat i els seus mitjans han utilitzat moltes estratègies desnacionalitzadores, igual que a Catalunya, als Sils o a l'Estat francès, a la Catalunya Nord. I han aconseguit allí resignificar per la majoria el concepte de Països Catalans, convertint-lo en una cosa pejorativa. Això és una evidència. La resposta majoritària, per banda nostra, per banda dels defensors del concepte, dissortadament ha estat la majoria de les vegades excessivament simple i reactiva, acceptant el món conceptual que ens imposaven, sent incapaços, fins ara, d'oferir al conjunt de la societat un projecte il·lusionant caient una vegada i una altra en la traveta de la problematització. Avui, el concepte de Països Catalans, dissortadament, no és només minoritari, és marginal, i hem d'assumir-ho com és. És tan marginal que fins i tot està arrossegant un altre concepte que era en cert vital per a poder donar la volta a la truita si volem tindre alguna possibilitat el concepte, el crònic del País Valencià. Junts i mirant de revertir aquest marc cognitiu, fa dècades que anem aplaudint-nos entre nosaltres cada formació de catalanitat als nostres espais de confort. Però salvant les distàncies, en el País Valencià almenys no n'hem aconsegut. Però em dóna la sensació que Catalunya tampoc, vist des de fons. A Catalunya, durant els darrers 10 anys d'àlgis d'emprensiva independentista, almenys fins al 2017, el concepte de Països Catalans va estar gairebé desaparegut com a proposta. Ha estat de nou a partir del referèndum d'octubre del 17 quan ha tornat a aparèixer. No vull dir en això que sigui un intent d'instrumentalitzar-ho des de Catalunya, el concepte de Països Catalans en absolut, però, sinó que més aviat crec que és un reflex de què determina en cada moment la realitat política i per tant els objectius. Quan el poble a Catalunya hi era al carrer, es parlava de independència de Catalunya. Quan la mobilització ha minvat i són una vegada els partits, les entitats, la gent més militant, ha tornat a aparèixer el concepte en una certa força. Mentre continuem embolcallats en un concepte que al País Valencià com a mi ens ha girat en contra i que a Catalunya caldria avaluar el que realment pot aportar en cada moment, al nostre voltant van passant també coses molt importants. Ha hagut canvis en les darreres dècades fonamentals. Hem tingut la involució ideològica, política, econòmica del neoliberalisme, la revolució digital, les televisions per cable, el desenvolupament d'internet, la erosió de les xarxes socials, la hiperconcentració del ús mediàtic, les fake news i tantes i tantes coses. Hem de tenir en compte tots aquests canvis i com afecten la vida i la percepció de les persones si no volem intentar construir la República Confederal dels Països Catalans en elles del segle XX i en alguns casos del segle XIX. També hem tingut alguna cosa positiva, hem tingut la revolució democràtica i independentista a Catalunya,
que tot i que inconclusa, entre altres qüestions, ens ha deixat clar algunes coses que, per exemple, no només porten ritmes polítics propis en cada territori, sinó que són subjectes polítics diferenciats. Verbalitzar aquestes diferències són el primer pas per a poder construir un futur compartit. És a dir, no podem construir el futur a partir de mitges veritats, a partir d'un relat que s'està demostrant històricament almenys molt complex. Això vol dir, entre altres qüestions, que no poden seguir actuant com si els països catalans fossin la realitat de la qual partien, sinó que més aviat hauria de ser l'objectiu al qual arribar. Si Catalunya ha avançat cap a la seva independència, tot i que ara està en un moment d'incògnita, no ha sigut per enarborar constantment la bandera dels països catalans, sinó per definir un projecte de república catalana plena de contingut social, ecològic, feminista, d'economia social, etc. Creiem que almenys des del País Valencià hem de fer el mateix, un projecte del País Valencià que responga als interessos dels 5 milions d'habitants, a les seues 34 comarques i els seus i el conjunt de la diversitat interna. Si fem unes pincellades històriques, podem dir que el País Valencià no ha sigut mai una simple extensió de Catalunya. És cert que el prestigi del català com a llengua d'èlite va estar capaç d'homogeneitzar la llau de plata per pobladores i que des d'aquest punt de vista podem afirmar la catalanitat del País Valencià. Però el model social que acabaria imposant-se va tindre una singularitat que avui és a sur amagat, quan a més ben gestionades podrien ajudar-nos. Seguint l'historiador i catedràtic Antoni Furió, podem dir que la complexitat de la conquesta del Regne de València va ser tal que va haver un conflicte de més de 100 anys entre la corona del casal de Barcelona i la noblesa aragonesa i que va donar lloc a un Regne Valencià cultural i lingüísticament català, però socialment híbrid, amb una major preeminència del règim feudal d'aleshores i del poder nobiliari. És aquest model, en aquest model, és on està la gènesi de bona part dels nostres problemes lingüístics i del nostre singularisme. Per què? Perquè va generar una major extensió entre les classes socials, que faria que la classe dirigent valenciana fos, des del 400, i molt especialment des de les germanies, menys fidels a la llengua pròpia, a les formes pastistes de fer, i molt més propins a l'acceptació de les monarquies castellanes primer, de tal centralista Borbó després i del procés constitutiu de l'Espanya actual del segle XIX. A més, fa ja 340 anys que van patir un esdeveniment terrible, la guerra de successió, i entre potències europees, entre nosaltres, va tenir unes característiques més acusades que a la resta del territori de guerra civil. I la van perdre nosaltres, la van perdre el poble valencià, com ja havíem perdut a nosaltres, com els seients, la guerra de les germanies. Destacaré tres conseqüències transcendentals d'aquesta qüestió. La definitiva escissió nacional, cultural, lingüística i de model social que es va produir entre l'oligarquia i el poble. La imposició del País Valencià d'un model més crucià que Jacobí, militarista, centralista, profundament reaccionari, i la impossibilitat de poder modular de manera independent al País Valencià el sistema polític i econòmic emergent que s'estava imposant arreu el capitalisme, no pogueren modular-lo. I per tant, la nostra economia ha estat sempre dissenyada des de l'Estat, en connivencia del capital dirigent en cada moment. El professor Josep Montana, al seu llibre La formació d'una identitat, una història de Catalunya, em va explicar la red primordial d'allò que constituís un poble. Va. Arguments centrals utilitza l'historiador Vicent Baidal, referís al País Valencià en el seu llibre Els valencians, des de quan són valencians. El mateix Montana i altres historiadors, com Jaume Vicenç i altres, es parla sobre la diferència de desenvolupament polític entre diversos components de la corona d'Aragó i com la unitat lingüística i cultural a València no es corresponia tampoc a un grau equivalent de similitud respecte al progrés polític del principal. Fent un gran salt en el temps immens, voldria assenyalar una data. Les nostres economies globalment estan dirigides des de Madrid, des del capital i de l'Estat, però mire, el resultat és que en l'any
les últimes dades, el PIB de Catalunya era 31.109 euros. A les Illes eren 28.203 i al País Valencià 23.206. La referència és brutal. És brutal. I això condiciona també la participació política i altres coses. Pel que respecta a la situació de la llengua catalana al nostre País Valencià, podem dir que en aquests darrers anys el valencià, com la resta del català, ha estat despenalitzat. Però nosaltres, al contrari que Catalunya i les Illes, no hem gaudit de cap llei de normalització lingüística. La nostra era simplement de despenalització. Ara continua regulant el nombre de parlants i sobretot l'ús casolà de la llengua. Hem caigut del 61% de parlants a l'any 91 al 50%. I la regulada de l'ús casolà ha caigut en el mateix període més de 20 punts. Després de 37 anys de la llei d'ús i ensenyament del valencià, que és la que tenim, només un 30% de l'alumnat preuniversitari estudia en valencià. Afortunadament, en el món universitari, cultural, etc., l'unitarisme de la llengua no està en qüestió i això és una batalla guanyada, jo crec que definitivament. Com treballar, i crec que és el més fonamental, com treballar per eixir d'aquest atzucat? En l'àmbit de Decidim, de la plataforma pel dret a decidir, i alguna aventura prèvia que vam fer, com per exemple nosaltres els custodians i alguna altra cosa, venim treballant una sèrie d'idees que pensem que poden ser eines potents per a revertir aquesta situació. Per exemple, hem d'aconseguir una veritable llei d'igualtat lingüística. Dissortadament, el govern del Botànic no està parlant per la llengua i haurem d'imposar-se-la des de la societat civil. Hem d'assumir la reciprocitat. Ens és vital, no només al País Valencià. I la reciprocitat no vol dir que els valencians i les valencianes puguem viure a la TV3. Vol dir això i que a Catalunya es pugui veure a punt i que en tots els territoris puguem viure la IP3 i poder conformar un potent motor diguem, de creació econòmic lligat a l'àmbit cultural i lingüístic. Necessitem la reciprocitat plena, no només un repetidor per a poder captar la imatge de TV3. No sé si m'explico. Necessitem potenciar el turisme cultural interterritorial. La immensa majoria de catalans i catalanes no coneixen el País Valencià o el coneixen d'una manera molt superficial. Cal potenciar la societat civil. Des de l'actual govern valencià, que no està per la llavor, han optat per coaptar-la a partir de subvencions, alguns han llibrat, etcètera, amb l'objectiu d'eliminar la capacitat crítica. En aquest sentit, us demanaria coses, posaria dents a la societat civil catalana, permeteu-me. Necessitem un suport estratègic des de la societat civil catalana i un suport que no estigui condicionat a l'agenda política principatina, que sigui algú més estratègic. Cal assumir la realitat política, social i psicològica del nostre poble i deixar progressivament d'operar no només des de la ideologia. Jo puc dir aquí quedar molt bé, diguem, visca Catalunya, visca els països catalans i me'n vaig i vosaltres i altra gent aplaudiria. Però en això no es revertiria, no es farien crear les condicions per revertir la situació. I hi ha una qüestió que la història ens ha situat. El País Valencià és divers i hem d'assumir-lo en la seva plenitud. Són 100 milions de persones i és veritat que no totes són fidelment valencianoparlants o catalanoparlants. Però oferir un projecte per al conjunt de 5 milions o el projecte que oferim estarà condenat al fracàs. Per tant, hem de ser-ho. Hem de treballar per desenvolupar iniciatives, per exemple, com la crida pel finançament, que hem sigut capaços de situar que el nostre infrafinançament és un mecanisme de transmassament de rendes del territori cap al capital centralista moliner. Hem denunciat que estem infrainvertits des de més de 121 anys. Hem denunciat que tenim un deute il·legítim de més de 51.000 milions d'euros, absolutament impagable. Tot això ja està, diguem-ne, en l'agenda política. Hem de passar de tindre la capacitat de marcar l'agenda a tindre la capacitat de superar, de marcar. I, evidentment, hem de tindre un
a la soberanía alimentària, hídrica, energètica, etc. Tot això treballem per avançar els drets de les persones, dels col·lectius, i aprofundir en un model de democràcia molt més participativa, més viva, de potenciar la cultura de la responsabilitat i la fidelitat al País Valencià. Molta gent que treballa des del País Valencià, que tampoc és tanta, dissortadament, a favor dels països catalans, qualsevol cosa que emergeix des de Catalunya és feminista, siga el que siga. I ja podem fer miracles en el País Valencià, que si són iniciatives que sorgeixen des del territori, bueno, és una cosa del País Valencià. Hem de donar la volta, hem d'agafar orgull de ser valencians i valencianes del nostre país, per a partir d'ahí poder no simplement seguir l'estela del que hi feu, que ja està bé, sinó poder construir des d'un pla d'igualtat. M'agradaria explicar per acabar un concepte, i és el concepte de la factibilitat, que jo, a més, l'acompanyo de dir menys i fer més. Trobo molt suggerent, per al nostre cas, el concepte de factibilitat de l'historiador, filòsof i teòric Enrique Dussert. Es tracta primer, segons Enrique Dussert, d'avaluar el grau de factibilitat d'un projecte i posteriorment dotar-nos d'un pla, d'una estratègia amb possibilitats de reeixir. Pel que fa al País Valencià, jo personalment no soc capaç de veure cap factibilitat al projecte dels Països Catalans si no és a partir del mateix apoderament social, polític, econòmic i psicològic del País Valencià. Obviar aquesta etapa prèvia no només ens condena a no fer-lo factible, l'objectiu, sinó que, des del meu punt de vista, converteix el tema en una activitat. Si hi ha un problema és perquè hi ha una solució, per difícil que hi siga, però si és una quimera, no hi ha solució. I estem vivint en una nova quimera. El resultat de la confrontació amb l'Estat, amb el moviment radiofeixista, les programes excessivament avantguardistes que hem fet des de les nostres vides, el simplisme polític, les renúncies, algunes intervencions, per què no dir-ho, polítiques des del principal i uns, etc., ens han portat a una situació on el crònic, el concepte de Països Catalans, al País Valencià no suma. I això, cal renunciar tots els Països Catalans? Evidentment que no. Però manllevar el títol d'un llibre d'un gran estratega, més enllà d'altres qüestions, el gran estratega de la Revolució Soviètica, Lenin, crec que cal fer dos passos enrere per a poder fer un pas endavant. Parlar molt menys de Països Catalans i fer molt més a favor de la interrelació i fer més País Valencià, més Catalunya, més Illes. Mireu, aquesta setmana circula per internet un vídeo d'una intervenció d'una senadora Elisenda Pérez d'Esquerra Republicana de Catalunya. Com em va arribar, va començar a distribuir per totes les xarxes en un perfecte, i vas posar perfecte. Perquè fa una intervenció al Senat en la qual fa una crítica seriosa però suau en la forma al PSOE i al govern del Botànic. Fa una crítica duríssima al PP. Allí tenia Fabra, l'expresident valencià i un altre diputat. Duríssima. Després explica que ells havien portat una iniciativa que li havia demanat Esquerra Republicana del País Valencià. És a dir, no era una iniciativa d'Esquerra Republicana de Catalunya, sinó que es feia portaveu d'una iniciativa que li demanava Esquerra Republicana del País Valencià a favor de que la Generalitat Valenciana pugui gestionar en els mitjans necessaris la xarxa de Rodalies. I després, no volia els Països Catalans, no acaba en la frase mítica. Diu, Catalunya, País Valencià i les Illes. El missatge em semblava perfecte, perquè diu tot el que pot construir i no afavoreix la resposta de l'adversari, la resposta de l'enemic. No li donen armes, no li donen ells. Per què? Perquè estem en esa correlació de forces actualment. Respecte a fer més, crec que podem treballar en moltes línies. Per exemple, cal continuar treballant els lligams lingüístics i culturals i aconseguir un espai comunicatiu i una indústria audiovisual integrada. Hem de pensar en treballar cap a l'objectiu d'un mercat cultural integrat en tots els seus àmbits,
Perú, integrar no vol dir expandir el mercat de Catalunya al País Valencià i les Illes. Vol dir construir un mercat integral. I això vol dir que haurem d'acostumar els nostres xicreteres i xicreteres a portar escriptors i escriptores del País Valencià a presentar llibres a Catalunya. I les revistes del País Valencià, i si fan, i es fan bones. Que hem d'aconseguir la reciprocitat i que en algun, que jo per exemple estic tard, no importa, a punt se fan portades de tanta qualitat com en la TV3. Hem d'aconseguir aquesta indústria en una visió estratègica. Hem de fer un pas molt important potenciar els lligams institucionals. I mireu, els lligams institucionals entre les Generalitats i el Govern de Catalunya i el Govern de les Illes, perdó, estaran sempre subjectes a la zaga del moviment polític. Aleshores, com podem fer això? Tenim unes institucions de base que són els municipis. La immensa major part dels nostres municipis a Catalunya, al País Valencià, a les Illes, estan germanats en un, dos, tres, quatre pobres societats, d'arreu del món. I entre nosaltres no. Vos imagineu la potència que 200, 300, 400 ajuntaments de Catalunya agafaran l'iniciativa d'agermanar-se en 200, 300, 400 ajuntaments del País Valencià i de les Illes. Però no, no un agermanament formal, sinó dotar-los d'iniciativa, de transmissió cultural, de potenciació d'iniciatives, etc. Jo crec que això carregaria d'una força, d'un substrat suficient, com a part, en molt poc lloc de temps, per fer la volta a la situació, a aquesta situació. Hem d'estendre també el moviment de producció i de consum estratègic al conjunt dels territoris d'una manera equitativa i solidària. Hem de potenciar les relacions de l'economia social, cooperativa, del bé comú. Tant a Catalunya com al País Valencià n'hi ha multitud d'exemples que es poden treballar. Hem de potenciar les relacions del moviment sindical, feminista i ecologista del conjunt dels territoris. Hem de potenciar el paper de la societat civil com a motor de totes aquestes iniciatives. Hem de fer-ho sempre en la nostra llengua valenciana catalana. No n'hi ha que tindre por tampoc a dir-li valencià. Mireu, si el Parlament de Catalunya poguera fer un esment a l'Estatut de Catalunya i quan parla de català poguera dir la llengua que en altres territoris també li diuen valencià, tots els problemes jurídics, polítics, etc., que posen per impedir la connexió normalitzada en la nostra llengua desapareixeria. És veritat que al País Valencià tindrem infinitat de problemes per la correlació de forces de poder fer això, però no foteu, aquí portem la tindrem en majoria nacionalista primer, governs tripartits posteriori, i ara majories independentistes. No podem fer una passa, un pas valent per fer això. Igual que en el tema de la reciprocitat, i amb això acabaré. Al País Valencià i des d'Espanya posaran tots els impediments aguts i per haver. Tot això, ahir mateix el Consell de la Generalitat va aprovar la incorporació definitivament d'Apunt a Bon Dia TV. Bé, és un passet. Però us imagineu si el govern català demà diguera volem rebre el senyal d'Apunt. Ja tindrien la reciprocitat, perquè ja havien llevat totes les excuses al País Valencià. Nosaltres no tenim aquesta majoria per fer-ho, però a Catalunya sí. Són coses que podem fer. Per això he volgut donar detalls de com veiem la situació, precisament per poder revertir-la, perquè tenim moltes possibilitats, però no a partir de continuar contant-nos mentides, sinó sabent des de quan començar. Moltes gràcies.